d'una manera molt especial, també, que Sant Jordi ja ho és, doncs de la, diguem-ne, constitució de l'equip, de la gent de Tavèrnoles en favor, en pro de l'Assemblea Nacional Catalana. Mireu, o ara o mai. Hem arribat a un punt de la nostra història que no hi havia... Tots els que som aquí, per descomptat, per tots nosaltres, és inèdit aquest punt on hem arribat. I en els que ens han precedit, jo penso que els hem d'agrair els fonaments que ens van deixar, però ells no van poder gaudir d'aquest esperit, d'aquesta esperança, que ara d'aquest somni, que ara ens sembla que segur que el tenim prou per poder-lo veure realitat. Hem de fer pinya. Hem de fer pinya. L'Assemblea necessita que hi siguem tots. Gent de tots els àmbits. De la pagesia, de la música, de les lletres, de tots els àmbits. Vull dir que no hi ha ningú que hi sobri. Necessitem que hi siguem tots amb tota la nostra força, amb el nostre potencial i, a més, que hem de tirar endavant, que ara un pas enrere seria mortal. Si ara fem un pas enrere o ens encallem, ens ho perdem. Tot el que hem guanyat fins ara ho perdríem. D'una manera pacífica, hem d'anar fent els passos segurs, pacífics però contundents. Vull dir que no ho som nosaltres una gent violenta, no ho som. A vegades no sabem si és bo o dolent. Jo particularment penso que és bo ser pacífic. Però contundents, valents i decidits, això per descomptat que ho hem de ser. Tot el que ara ens roben, tot el que ara ens falta cada dia i que hi tenim tot el dret, ho tindríem. Ja dic que ens ho roben, per tant és que és nostre. El que ells gaudeixen, els que els d'enllà, no sé on, de cap enllà, gaudeixen i ho fan servir pels seus usos i pel seu benestar, que tot i la crisi en tenen més que nosaltres, tot això, si fos nosaltres que ens ho gestionéssim, si partíssim nosaltres de gestionar el que generem, no ens faltaria, viuríem en un nivell que és el que ens mereixem. Hem de dir prou, s'ha acabat deixar-nos robar, s'ha acabat baixar el cap, pactar, s'ha acabat admetre, perquè d'alguna manera admetem i anem consentint l'espoli, i això no pot ser, no ho podem fer. Penso que ens mereixem viure el nostre país de ple, viure la nostra pròpia llibertat, viure la llengua i la història de ple i no haver-nos d'avergonyir de res, que no ens n'avergonyim, però que ens en volen fer avergonyir. I que hi ha gent que té pors de coses, que si perdrem la pensió, si les Espanyes, si ens allunyem de les Espanyes perdrem la pensió. No, les pors ens les fabriquen ells. Nosaltres no n'hem de tenir de pors, perquè tenim mitjans per tirar endavant. Permeteu-me que acabi amb un altre to. Que no és perquè sí que som com som. No és perquè sí que som com som. La història ens configura. I la llengua. I el lloc on fem la vida. És bo ser d'un país on ningú no és anònim, on pot rebre un somriure, un gest, una paraula que et faran companyia, on veus créixer els infants mentre vas envellint amb serenor. Ho hem llegit en el llibre del seny. No és perquè sí que som com som. No és perquè sí que som una nació. Si us plau, fem pinya. Ens ho mereixem, hem de tirar endavant. Ara és la nostra. Els que ens vindran a darrere ens ho agrairan. Preparem-los i un país millor. Donem-los un llegat que els valgui la pena. Que ens puguin recordar no pas amb fervor, però sí amb agraïment.
gràcies. Molt bé.